Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. Una butlleta guanyadora del sorteig de la Bonoloto, celebrat el passat dilluns dia 10, ha estat validada a Berga. L'establiment número 12.400 de la plaça Sant Joan va subministrar una butlleta amb un premi de 80.772 en 33 euros. Es tracta d'una butlleta de segona categoria, és a dir, de 5 encerts més el complementari. La Bonoloto consisteix en encertar 6 números d'una sèrie de xifres entre l'1 i el 49, més un complementari. Les butlletes es poden adquirir diària o setmanalment. Les últimes et donen dret a participar en tots els sortejos de la setmana que tenen lloc cada dilluns, dimarts, dimecres i divendres de cada setmana. La quantitat mínima que es pot jugar és d'1 euro. Un any més, Gironella celebra la Fira de Sant Josep amb la tradicional Fira del Motor. Diumenge, 16 de maig, diferents carrers de la vila s'ompliran amb vehicles nous i antics. El camp que vam triar aquest any és el camp del motor, ja que a tota l'Avinguda Catalunya hi ha exposició de cotxes nous i és la part que agafa més espai. D'aquesta manera, ja que els cotxes nous estan tots a l'avinguda, el que ens va agradar i que vam trobar que tampoc hi havia molt per aquí a la comarca eren els cotxes antics i, a més, aprofitant que tenim una persona al que és a Gironella que fa molts anys que es dedica a col·leccionar-los. També es duran a terme diferents actes per als nens i nenes del poble, a més d'exposicions de caire cultural. A la plaça de l'estació, el que és la plaça, estarà aquest any tota molt plena, ja que Diputació ens ha cedit un tràiler de turisme on es faran audiovisuals de tot el que és la comarca del Berguedà per poder anar a visitar quines zones són més turístiques i tot el que podem veure al Berguedà. I aquest tràiler, que és immens, es podran entrar dintre a veure aquests retalls de pel·lícules i això per veure el que és el turisme al Berguedà. Estarà obert tot el diumenge també. Avui dimecres, l'alcalde de Gironella, Ramon Costa, i la regidora de Promoció Econòmica, Sílvia Corbera, han presentat el programa d'enguany i les corresponents novetats que s'han incorporat enguany. Aquesta setmana han començat les obres d'urbanització de la part central de la Rasa dels Molins de Berga. Les obres convertiran aquesta zona de la ciutat en un parc i un passeig. És previst que les obres estiguin acabades d'aquí 8 mesos. Aquestes obres estan dividides en 2 fases de 4 mesos cadascuna. La primera fase treballarà les estructures de formigó necessàries per poder construir tots els equipaments i les obres per la instal·lació del canal i de les plataformes per on hi haurà els camins. En la segona fase es faran els acabats del passeig i serviran per acabar els camins i el canal, a més de construir una pèrgola i de fer un espai per jugar a la petanca i una zona amb varis jocs. També es farà un espai per als gossos i s'habilitarà un espai en grades. El pressupost total de les obres és de poc més de 635.000 euros. Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.